Bon dia. Comencem una nova edició de Mirada Política, una sèrie d'entrevistes on cada mes, la setmana després del ple municipal, de dilluns a dijous, comentem amb els i les portaveus dels grups polítics amb representació municipal l'actualitat dels temes tractats a l'ordre del dia del ple. Com sabeu, el passat dijous, el 29, es va celebrar la sessió plenària, corresponent en aquest cas al mes de febrer, i avui és el torn, ara és el torn del portaveu de Tots Som Sant Feliu, d'en Jaume Manyoses, a qui donem la benvinguda. Bon dia, Jaume. Molt bon dia. Jaume, comencem a repassar aquesta ordre del dia del ple, corresponent, com dèiem, al mes de febrer, que començava, com cada mes, amb la denúncia mensual contra la violència masclista a càrrec de la jurista i coordinadora del projecte Dones Mentores, la Lores López. Una denúncia, Jaume, que encara té aquesta setmana més rellevància, ja que aquest divendres se celebra el dia del 8M, no? Exactament, sí, sí. O sigui, com és tradicional, doncs el ple, comencem el ple doncs amb aquesta denúncia i aquest mes, tot i que era el ple de febrer, doncs aquest mes, el 8 de març, doncs tenim aquesta celebració, sí. Mm-hmm. Un dels temes més destacats del ple de febrer va ser la sessió gratuïta al Servei Català de la Salut d'un solar municipal de 2.660 metres quadrats al costat del Palau d'Esports del Juan Carlos Navarro per la construcció del nou CAP i CUAP de Rambla Sant Feliu, que va ser aprovat per unanimitat. En el cas de Tots Som Sant Feliu no va tenir cap dubte, oi? No, no, al contrari, o sigui, aquest és un punt doncs molt important per la ciutat. Vaja, tots els grups municipals doncs hi estan d'acord, és un tema, doncs és una vella reivindicació la del trasllat del CAP Rambla i la creació d'un centre d'urgències d'atenció primària a Sant Feliu. La diferència més important, o el fet més rellevant, més important en relació a aquest punt, és que aquest punt, doncs, hi ha hagut una negociació des de l'inici d'aquest mandat i hi ha hagut algunes modificacions respecte al projecte inicial. El terreny cedit se'n retira uns metres del pavelló... S'ha mogut de lloc, sí. Exacte, del pavelló Joan Carles Navarro per deixar espai per un futur creixement doncs, d'aquest pavelló. També aquesta retirada d'aquests metres doncs permetrà un millor accés de les ambulàncies per les urgències i també una qüestió doncs, que se n'ha parlat poc però que és important en la reunió mantinguda amb la Conselleria a la Seu de Salut el passat 2 de novembre doncs es va introduir doncs, que quan es produeixi aquest trasllat del CAP Rambla cap a aquest nou espai a l'antic camp de futbol de la Rambla Marquesa Castellvell doncs les actuals però que seran les antigues dependències de l'edifici del CAP doncs que reverteixin cap a l'Ajuntament de Sant Feliu per uns nous usos. Aquests usos, quins serien? No sé. Bé, està per definir, eh? De fet, encara ni s'ha revertit i el propi departament doncs, també haurà de dir quins usos i quines claus es poden fer servir o no es poden fer servir, no? Però en tot cas seran usos doncs, per la ciutat. Un altre tema important de la sessió plenària va ser l'aprovació també per unanimitat del conveni entre DIF i l'Ajuntament sobre els terrenys municipals i ferroviaris afectats pel projecte constructiu d'integració del ferrocarril. Aquest punt suposa un estalvi a la ciutat de més de 17 milions d'euros i un pas més també per poder aconseguir una tercera parada del tram, no? Que és una reivindicació, no? Veïnal entre la carretera del Sanson i l'Aurea Miró. Vosaltres, com tots en Feliu, també vau votar a favor. Sí, evidentment, tothom a aquest punt hi vam votar a favor. És un punt que és una qüestió molt administrativa, però que a vegades punts que són qüestions molt administratives tenen una rellevància i tenen una importància molt gran pel conjunt de la ciutat, no? Ho deies molt bé, o sigui, més de 17 milions d'euros d'estalvi i una simplificació de totes les tasques que s'han de fer per el que és la urbanització en superfície després de l'obra ferroviària. Ara estem fent l'obra ferroviària, que és soterrar el tren, però quan acaba aquesta obra doncs tenim una llosa i s'ha d'urbanitzar tota la superfície, s'ha de donar nous usos a tota la ciutat, s'ha de desplegar el tramvia i aquest punt doncs simplifica els costos, però a més els costos econòmics, però a més simplifica molt la feina posterior per aquesta futura reurbanització i planejament d'aquest espai. Mm-hmm. En l'apartat de mocions d'àmbit local va haver-hi una proposta del grup polític Sant Feliu Viva per a l'aplicació de la llei 7/2023 de protecció dels drets i benestar animal a Sant Feliu que insta el govern a dotar la regidoria de benestar animal de personal i pressupost. Aquesta moció de presentada, com dèiem, per Sant Feliu Viva va quedar rebutjada no en rebre els vots contraris de l'equip de govern. Per què va votar en contra? Bé, bàsicament el que demana aquesta llei
són unes accions que el govern municipal doncs, ja ha començat a impulsar, fins i tot que es van començar a impulsar doncs, abans de la pròpia aprovació d'aquesta llei. No? La llei també explica doncs, que es dotarà econòmicament per tal, o sigui, hi haurà una dotació econòmica per tal de poder impulsar aquestes obligacions. Encara no hi ha pressupostos generals de l'Estat, per tant, encara no està dotat. Per tant, l'Ajuntament anirà desenvolupant aquestes accions a mesura que també la llei es vagi desplegant. No? És voler, una mica el que volia aquesta moció, en termes col·loquials, era posar el carro a davant dels bous. El carro, bous i carro, doncs han d'anar per aquest ordre i progressivament doncs, anirem impulsant això, però vaja, l'Ajuntament de Sant Feliu en aquest aspecte tenim una regidoria de benestar animal quan encara doncs, ni legalment era perceptiu, no? Per tant, en aquest aspecte anem amb els deures fets i anem per endavant. Uh-huh. Per unanimitat es va aprovar la proposta presentada per Sant Feliu en Comú Podem per mitigar els efectes de l'actual episodi de sequera i per a la implantació del cicle integral de l'aigua. Aquí sí que va haver-hi total unanimitat entre els... Sí, bé, la qüestió de la sequera és un tema que ens afecta a tots, no? Les mesures que es plantegen doncs, són mesures que s'estan fent. De fet, amb el propi Ajuntament, amb l'àrea metropolitana doncs, i amb l'ACA, doncs, està mantenint contactes. S'ha acordat una inversió de 5 milions d'euros a l'estació depuradora d'aquí Sant Feliu doncs, per millorar i per produir més aigua regenerada, que després pot tornar doncs, al cicle. A Sant Feliu doncs, també tindrem un hidrant que ens permetrà doncs, recuperar, no haver d'anar al Prat a buscar aquesta aigua que anem a buscar ara per poder regar, doncs, poder-ho fer aquí a Sant Feliu a quilòmetre zero, com aquell qui diu, i per tant, doncs, sí, o sigui, amb aquesta moció, doncs, d'acord, no? I és una qüestió que l'Ajuntament de Sant Feliu, els usos de l'aigua i el poder tornar a reaprofitar l'aigua, doncs, ens prenem molt seriosament. Una altra moció d'àmbit local que també es va aprovar amb tots els vots a favor va ser la moció de la ciutadania referent als plataners d'ombra de la Rambla Marquesa de Castellvell, i amb aquesta moció es demanava la poda urgent i a tenir també cura de les ferides dels arbres i el regat dels arbres més dèbils, perquè era un cert neguit també de la ciutadania, no?, de la zona. Bé, la pròpia sequera també està afectant molt a tots els arbres de la ciutat. Els plataners de la Rambla Marquesa de Castellvell són uns arbres emblemàtics, són uns arbres doncs, que fan una ombra molt important als mesos de més calor, però també són uns arbres que tenen una edat i que han tingut algunes patologies i que s'han de tractar doncs, com correspon. No? Hi ha unes ferides que es produeixen als arbres que si no es detecten o no es sellen, com si diguéssim, no s'agellen, doncs, poden acabar doncs, provocant-li danys més grans a l'arbre, pot haver-hi situacions de risc de que pugui caure una branca o fins i tot poden acabar matant l'arbre, no? Per tant, sí, vam estar d'acord. Una altra moció presentada en aquest cas pels grups Sant Feliu en Comú Podem i el Partit dels Socialistes era de suport a la pagesia. Instava el govern de l'Estat a garantir el compliment de la llei de la cadena alimentària i uns preus justos als productors, fent complint la llei mitjançant la seva millora i un finançament adequat. La proposta, excepte algun vot contrari i una abstenció, va ser aprovada amb els vots favorables i també el vot de tots ens han fet. Sí, o sigui, d'acord amb donar suport a la pagesia, l'Estat doncs, ha de complir amb els seus compromisos amb la pagesia, i bé, ho hem estat veient doncs, aquestes darreres setmanes, no, la situació dramàtica que està vivint la pagesia tant a Catalunya com al conjunt de l'Estat espanyol com a la Unió Europea, no? I és una qüestió doncs, que s'ha d'abordar i és un problema doncs, que s'ha de resoldre, o sigui, sense pagesia doncs, la gestió del territori doncs, no serà viable, però també sense pagesia doncs, no tindrem una alimentació com correspon. Uh-huh. En l'àrea d'atenció a la ciutadania i administració oberta es va aprovar la primera modificació de crèdit de l'any 2024 amb el suport de tots els grups, excepte l'abstenció d'Esquerra en aquest cas. A més, es van presentar 3 reconeixements extrajudicials de crèdit. El Javier Molina, el regidor d'Hisenda, va assegurar que es tractava de factures d'anys anteriors i en aquests cas tots ens han feliu a votar a favor també. Sí, són les modificacions de crèdits i aquests recs són factures doncs, que han aflorat de l'any anterior, encara de l'exercici 2023, i les modificacions de crèdit és un exercici al pressupost. Ja ho diu la paraula, és un pressupost, és pressuposar, no? És amb què ens gastarem, doncs,
els diners a l'any següent, no? Però és, el pressupost és un organisme viu que es va modificant i que necessita aquestes modificacions per ajustar partides on sobren diners i per acabar-ne de posar on en falten, i és simplement això. Sí, sí. A l'àrea de territori, transició ecològica i planejament es va aprovar, també per unanimitat, concedir una subvenció de 24.000 euros a l'entitat cooperativa de treballadores de la rural, Can Ferriol, per impulsar l'activació de Can Ferriol, que és una finca, no?, com sabem, agroecològica referent a Sant Feliu. No? Aquí tampoc va haver-hi... No va haver-hi problema, és una subvenció que ve derivada d'una altra administració, també. Per tant, doncs, endavant. O sigui, el projecte és un projecte que tenim aquí a la Serra de Collserola, que tira endavant. Per tant, tot ok. Tot bé. I ja per acabar, la part de control, el regidor d'Hisenda, el Javier Molina, va explicar la liquidació del pressupost de l'exercici 2023, va dir que l'Ajuntament finalment no hauria de ser intervingut. Això va causar certa polèmica, amb la posició. Des de Tots som Sant Feliu, com es valora la situació actual econòmica de l'Ajuntament? Bé, o sigui, el fet de que no siguem intervinguts és una molt bona notícia per a la ciutat de Sant Feliu, perquè quan ets intervingut, doncs ets intervingut per 3 anys, per tant et condiciona tot el mandat, i a més amb un mandat on s'hauran de fer inversions importants per la qüestió del soterrament, de després del soterrament, per l'urbanització de superfície, doncs és molt important que no estiguem intervinguts. S'ha arribat a aquesta situació de no intervenció per un cop de timó molt important de l'actual equip de govern a partir del mes de juny del 2023. La situació a juny de 2023, que se'ns va presentar des de intervenció de l'Ajuntament i des dels serveis econòmics, doncs era una situació molt preocupant, que ens portava cap a l'abisme i que ens conduïa directament de no haver-se redreçat, doncs, cap a aquesta intervenció. Ho vam explicar-ho el passat mes d'octubre, vam posar les cartes sobre la taula, estem així, vam fer un exercici de bona gestió, de racionalització, de contenció de la despesa, i afortunadament, doncs, hem arribat en aquesta situació que aquest camí que ens duia cap a l'abisme, doncs, n'hem pogut sortir, i avui, doncs, ens podem felicitar, doncs, que aquesta bona gestió ens ha portat a no estar intervinguts. Però bé, la situació de l'Ajuntament no deixa de ser delicada, tot i que no estiguem intervinguts, i no podem baixar, doncs, a la guàrdia. O sigui, no ens podem permetre que més de juny d'enguany ens tornem a trobar en una situació similar a la de l'any 2023. Per tant, estarem amatents amb aquesta qüestió, i el que volem garantir és també la sostenibilitat econòmica del nostre Ajuntament. Molt bé, doncs fins aquí. Moltíssimes gràcies, Jaume Mañosas, com dèiem, portaveu de la formació política Tots som Sant Feliu. Ens emplacem de cara al proper mes de març, on comentarem ja la sessió de plenària del ple, no?, de corresponent al mes de març. Moltes gràcies. Moltíssimes a vosaltres, gràcies. I molt, molt content de poder venir aquí a Ràdio Sant Feliu. Perfecte, moltes gràcies, bon dia.